obrir el nostre guaita d'avui, avui fixant-nos amb la nostra salut, concretament la salut dental. I ho fem amb en Josep Vila, que és dentista de la clínica Uclínic d'Olot. Benvingut. Moltes gràcies. De què parlem avui? Avui parlarem de la higiene i dels consells bàsics que hem de tenir perquè tu i jo puguis tenir una bona boca i sana. Una bona salut dental, no? Comencem per lo més bàsic. A mi se m'acut el primer, el raspall i raspallar-nos. Com ho hem de fer? Bé, jo sempre dic que el raspall, primer de tot, la gent se l'ha de canviar cada tres mesos, no? Perquè hi ha raspalls a vegades que tenen... Sí, ja puc canviar el meu. Que tenen vida pròpia a vegades, no? I el que ha de fer la gent és raspallar-se 3 vegades al dia, després de cada àpat, durant 3 minuts. Per tant, hem de dedicar a la nostra higiene bucal 10 minuts al dia. Jo crec que tothom pot dedicar 10 minuts al dia a raspallar-se correctament. Per tant, hem de ser conscients que estem dedicant, a vegades que ho fem ràpid abans d'anar a dormir perquè tenim son, això no funciona, diguem. No, i sobretot abans d'anar a dormir és molt important, perquè estarem 6, 7 o 8 hores dormint i allà a la boca hi ha bactèries que van treballant. Per tant, és molt important fer-ho 3 vegades al dia després de cada àpat, perquè hi ha una disminució del pH i és molt important retirar i eliminar totes aquestes bactèries abans d'anar a dormir o abans de fer qualsevol altra cosa. No sé si amb els raspalls d'usos o suaus interfereixen o ho hem de fer en funció de la nostra boca o... Cada pacient és diferent, no? Hi ha gent que apreta molt fent un raspallat, és molt agressiu, per tant hem d'intentar donar-li un raspall més suau, i hi ha gent que li costa més raspallar, doncs sí que li pots donar un raspall més dur. Però no és una cosa que sigui molt important. El més important és fer aquesta acció mecànica, no? Que és fer un raspallat a la geniva, fer un massatge a la geniva de forma circular, i després raspallar la dent. Això ho hem de fer amb totes les dents i sobretot en la cara vestibular que en diguem nosaltres, que és la cara de fora i la cara de dins. Intentar arribar a tots els racons, sé que és complicat intentar arribar a tots els racons, però bé, si no arribem a tots els racons després ja tenim el fil dental, tenim els raspallets interdentals i una sèrie de coses que ens permeten arribar a aquests racons més complicats. Ara que parlàvem una mica de com hem de rentar-nos les dents, no sé si ho hem de fer amb cercles, diguem, o ho hem de fer amunt i avall? No, amunt i avall sempre hem de fer aquest massatge a la geniva en forma de cercles i després sí que anem a raspallar la dent, però hem d'estar fent aquests cercles. Nosaltres no podem fer aquests moviments horitzontals perquè fem moure la geniva i després tenim problemes de genives. És molt senzill. Lògicament hem d'agafar aquest hàbit, però amb una mica de pràctica s'agafa molt ràpid. Per tant, hem de fer rodones, això sí. El fil dental que comentaves, per exemple, és necessari les 3 vegades al dia o podem una vegada podríem passar sense? Hi ha gent que té més habilitat o menys en utilitzar-lo. Jo sempre recomano abans d'anar a dormir. No cal que estiguis a les 8 del matí en el fil dental perquè ja pots dormir allà davant del mirall, no? Però és molt important que un cop al dia ho puguis fer. I els glopejos, no sé si són... Els col·lutoris. Sí. Els col·lutoris, també cada pacient, depèn de si té una inflamació, si té la geniva més sensible, si té més sensibilitat al fred o al calor, cada col·lutori té la seva indicació concreta. Això, el dentista de cada pacient ha de donar la indicació concreta. Jo sempre recomano que tot col·lutori sigui sense alcohol, no perquè et puguis emborratxar, sinó que provoquen una irritació a la mucosa i sobretot si poden ser sense clorhexidina, que és un component que fa que les dents quedin una mica tenyides de color marró, que després això marxa fent una higiene, però és molt important que aquests components, l'alcohol i la clorhexidina, els tinguem clars. I és un complement o pot ser una base, diguem, del rentat? No, és un complement. Vull dir, la base és el raspallat. A partir d'aquí podem anar afegint el col·lutori, que ens pot ajudar a tenir aquesta sensació de frescor a la boca i sobretot eliminar alguns racons que són més complicats a l'hora d'higienitzar. Pel que fa als raspalls i les pastes de dents també, estic pensant, al supermercat o on sigui que anem a comprar raspalls en trobem de 1000 tipus, el mateix que amb les pastes de dents. No sé si afecten i també els hauríem de triar en funció de cadascú. Sempre. Vull dir, hi ha pastes dentals per persones i gent i pacients que tenen sensibilitat, doncs això ajuda una miqueta a minimitzar aquesta sensibilitat. I hi ha pastes que ajuden a reduir la inflamació de les genives. És important que cada pasta estigui indicada per cada pacient i per cada problema que pugui tenir a la boca. I amb els raspalls afecten també si tenen les punxes dretes o si les tenen corbades en plàstics? No, amb els raspalls hi ha molta gent que em pregunta el tema de si és millor el manual o l'elèctric. També, sí. L'elèctric és una miqueta més agressiu.
és millor, però és una miqueta més agressiu perquè fa una pressió i una força constant. Però no és una cosa que tingui una diferència molt important. El més important, jo que sempre ho dic amb els pacients, és que hagin d'agafar l'hàbit i tinguin l'hàbit de raspallar-se cada dia, 3 vegades al dia. Més igual amb quin raspall. Lo important és l'hàbit. Vale, per tant, el que hem de fer és acostumar-nos a això, eh? Els 3 minuts, 3 cops al dia, que jo d'entrada em sembla que 3 minuts no m'hi estic. No sé si els hauré de començar a cronometrar, però... Doncs hauràs d'aixecar-te una mica més aviat al matí i dedicar-t'hi. Una mica més de marge, sí. No sé si l'alimentació també està relacionada amb la nostra salut dental, no? Els dolços sempre sabem, no?, que els nens no, llaminadures no són bones, però no sé si hi ha d'anar més enllà. Actualment en els congressos i sobretot a nivell d'Estats Units està arribant aquesta vessant ja més... més holística i també de cuidar una miqueta més la dieta, perdó. I és molt important que des de ben petits, ja amb els nens, però també la gent gran, i en els últims anys s'està veient que el sucre és una cosa que va molt malament i encara s'està donant molta més importància. Per tant, és molt important que puguem reduir el consum de sucre, vale? Perquè el sucre, les dents utilitzen, les bactèries de la boca utilitzen aquest sucre i produeixen uns àcids, que a partir d'aquests àcids és el que es forma la càries. Per tant, és molt important tenir una bona higiene i reduir aquest consum de sucres. No sé si, per exemple, si jo a mitja tarda em menjo uns sucres, anava a dir unes llaminadures, però és igual, un suc, que també són sucres al cap i a la fi. Llavors, per contrarrestar-ho, puc rentar-me les dents o... Et pots rentar les dents o pots menjar una peça de fruita. Les fruites i les hortalisses ajuden també a neutralitzar aquest pH i a que aquest àcid que produeixen aquestes bactèries pues no sigui tan agressiu. Per això es recomana també el de la fruita com a postres, no? Entens? Sí, i sobretot perquè també la fruita ajuda també a netejar la boca i netejar les dents d'una manera o una altra, no? Però és molt important això, higiene i reduir el consum de sucre i tenir una dieta equilibrada. Actualment nosaltres aquí tenim la dieta mediterrània, és una dieta equilibrada, però sobretot intentar reduir això i anar introduint aquestes hortalisses i verdures que ens ajuden a tenir una millor dieta i sobretot una millor salut bucodental. No sé si hi ha alguns aliments, a part de les llaminadures que tenim més clares, els sucres, els sucs, més enllà dels sucres que puguin ser més o menys bons per les dents, s'ha begut el cafè o si n'hi ha algun altre en aquesta línia? Jo sempre intento, per exemple, la Coca-Cola és una bomba de rellotgeria a la boca. A mi m'encanta la Coca-Cola, a tothom li agrada, però vull dir, és tan àcida que porta molt, molt, molt de sucre i és molt àcid i això fa molt mal les dents. El cafè no és dolent, però tenyeix les dents, igual que el te. Ara són una mica uns productes, vale? Sobretot aquestes begudes que són molt calòriques i que tenen aquest gas, que això també intento que la gent no ho prengui cada dia. Pots prendre un cop a la setmana o dos, no? A tothom li agrada prendre una Coca-Cola, però s'ha de reduir aquest consum d'aquestes begudes. Bueno, els del cafè a vegades és més d'un cop al dia. El cafè és més complicat perquè el cafè a mi també m'agrada molt, no? Però el problema del cafè és que tenyeix molt les dents. I el te també, sobretot el te, molta gent que pren te, la part lingual de les dents, doncs té unes tincions que això marxen fent una higiene normal i corrent. Però es nota molt quan hi ha gent que pren cafè o te. Doncs totes aquestes recomanacions ens les apuntem, Josep. Moltes gràcies per explicar-nos una mica com cuidar la nostra boca i ens veiem d'aquí unes setmanes. Moltes gràcies. Nosaltres ara és moment de fer una pausa. De seguida tornem per explicar-vos i per celebrar la castanyada i el Halloween de les Planes d'Hostoles. Fins ara.